Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, l'espai d'avui de Píndoles pel valencià ve farcit de notícies i de novetats. Per tant, anem de seguida a comentar-vos-les. Divendres prop passat es van atorgar els premis del 21è Festival Internacional de Curtmetratges Radio City a la Sala A dels cinemes ABC Park, a la ciutat de València. Val a dir que els premis atorgats per l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual, i del Festival Tirant Avant, foren per a Habitat, d'Helena Escura, com a premi al curtmetratge valencià 2023, i també per a El Maestrat Filmat, de Fermín Sales i Segarra, com a premi al curtmetratge en valencià. També hi hagueren dues mencions especials, una per a el curtmetratge Huelo, de Víctor Blanes i Picó, i La Gàbia, d'Adán Aliaga. Per altra banda, dissabte de vesprada es va celebrar la segona ronda de rondalles a la ciutat d'Oliva. És una iniciativa de l'Associació Veïnal i Cultural El Palau. La mateixa associació, al seu compte de Facebook, ens explica que Ronda de Rondalles és una iniciativa per descobrir també els nostres carrers i per revitalitzar el Raval i la Vila, el nostre centre històric. La iniciativa consisteix justament en recórrer el centre històric de la ciutat a través de contar, d'interpretar, de llegir rondalles de tot tipus que fan referència a aquell món fantàstic o costumista dels nostres pobles i ciutats, recollit, entre altres, per exemple, pel mestre Enric Valor. La iniciativa, que compta amb ajudes de moltes bandes, d'entitats, associacions i l'Associació de Comerciants de la ciutat d'Oliva, ha tingut una participació extraordinària de persones de totes les edats que han convingut en compartir un parell d'hores llargues pels carrers de la ciutat d'Oliva, recorrent diversos carrers emblemàtics i llegint, interpretant o relatant, escenificant rondalles de diverses característiques. És una iniciativa que ben bé podria estar arreu del nostre país, en tots els pobles i ciutats. Per altra banda, aquesta setmana ha aparegut audio.cat, portal que té informació sobre tot el món del podcast i l'espai sonor en català. Ara mateix, amb més de 366 podcasts indexats. És molt interessant entrar en el portal perquè ens ofereix notícies, entrevistes, hi ha un directori de podcasts, hi ha la possibilitat d'enviar el teu podcast en català, en valencià, hi ha la possibilitat d'accedir també a un podcast aleatori. Nosaltres hem pogut així accedir a un podcast que és extraordinari, Mai no ho sabreu, d'Emma Mussoll. Com apunta l'etiqueta, és un podcast de ficció, de crònica negra, fantàstic, i que podrem escoltar-lo a través de Spotify, d'Evox o d'Apple Podcast. Per tant, ja ho sabeu, audio.cat. Però justament aquest dilluns s'han donat a conèixer els Premis Sonor 2023, una iniciativa de la publicació La Mira i de Catalunya Ràdio, i així ens apareix en audio.cat, ens apareixen la llista completa dels guanyadors. I tenim així a la nostra amiga i sòcia de SICOM, Amàlia Garrigós, que ha guanyat amb el seu podcast sobre el Centre del Carme Cultura Contemporània Podcast el millor podcast d'innovació, un podcast narratiu que divulga i promou la diversitat cultural i social del centre. Premis Sonor 2023, que es van concedir aquest dilluns al Spotify Camp Nou del Futbol Club Barcelona. Finalment, recordar-vos que avui comença la quinzena de l'audiovisual valencià dins dels festivals Tirant Avant amb un taller de doblatge plurilingüe a Radio City, avui a les 10:30 al carrer de Santa Teresa, número 19 de la ciutat de València, però ja amb totes les places cobertes. I per acabar, només recordar-vos que avui és el Dia de les Letres Galegues i que, per a totes les persones que estiguin interessades en el galeg, que segur que sí, n'hi ha moltes, de persones valencianoparlants, que, ja ho sabeu, coneixent dues llengües romàniques, una tercera ja és molt fàcil, doncs sapigueu que avui, si entreu al web de la Real Acadèmia Galega, tindreu tota la informació referida a la celebració del 2023 del Dia de les Letres Galegues. Salut i bona setmana!
Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.